Què fas, mama? Ai, no respira res. Vinga, anem, que ja tinc el dinar quasi fet. Una bona alimentació és una peça clau per prevenir i tractar el càncer. No busquis consells d'alimentació a internet. Deixa't ajudar per un dietista nutricionista col·legiat. Col·legi de Dietistes Nutricionistes de Catalunya. Dietistes nutricionistes col·legiats. Confiança i professionalitat.